L'Associació de Veïns del Poble Nou ha sol·licitat una reunió urgent amb l'alcalde Trias. Ho fan perquè afirmen que estan cansats de les decisions que ha pres el nou equip de govern. Diversos projectes de transformació del barri han quedat anul·lats, com la reforma de Can Ricard o la construcció de la llar d'infants al front marítim. Des de l'associació es queixen per la manca de diàleg amb el govern en decisions que afecten el futur del barri.